Hola, bon dia. Des d'Esquerra Unida, als regidors del grup municipal ens han arribat queixes per part d'alguns veïns, en concret sobre el tema de la brutícia i del fem que tenim en els vertits controlats en el terme municipal. En concret, les queixes ens han arribat per els vertits, per la brutícia, per la societat i el fem que tenim en el barranc que està situat entre el barri de Sant Vicent i el barri Toledo. Fa uns mesos es va replegar aquesta basura, aquest fem que hi havia ahir, i se va ficar en bosses de basura, però casualment se van oblidar de portar-se-les d'allí i les van deixar allí. El resultat és que aquestes bosses, al pas del temps, s'han trencat, les han trencat, i aquest fem, aquesta brutícia i aquesta basura continuen estant en el mateix lloc on estaven abans de que anaren a replegar-la. Això és una mostra més de la incompetència i la deixadesa per part de l'equip de govern del municipal del Partit Popular. És una mostra més d'una negligència i una deixadesa absolutes i inadmissibles. També demostra més lo malament que fan les coses el Partit Popular i sobretot com malgasten, com malbaraten els diners de tots i de totes, perquè netegen un lloc i com no s'emporten les bosses de la basura, al moment està una altra vegada igual que si no hagueren anat a netejar-lo. Pitjor no poden fer les coses.